El govern espanyol ha anunciat que la inversió de 1.700 milions d'euros prevista per l'ampliació de l'aeroport del Prat ha quedat anul·lada i, per tant, no s'executarà aquesta nova infraestructura. Així ho ha anunciat aquest dimecres la ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, Raquel Sánchez, en roda de premsa a la delegació del govern espanyol a Barcelona després de la manca de suport per part del govern de la Generalitat. Sánchez ha assegurat que l'impacte ecològic sobre l'espai natural de la Ricarda ha estat el principal escull perquè es pogués aprovar el DORA, el document de regulació aeroportuària que ha d'incloure les inversions a la infraestructura catalana entre els anys 2022 i 2026. Segons la ministra, la proposta tenia com a objectiu evitar la saturació de l'aeròdrom i millorar la capacitat operativa del Prat. Sánchez ha assegurat que el DORA complia amb les exigències europees de protecció de la superfície del Taica. La ministra ha lamentat que el pacte assolit el passat 2 d'agost amb la Generalitat s'hagi trencat i assegura que sense el consens institucional no es pot dur a terme una infraestructura d'aquesta magnitud. D'aquesta manera, la ministra responsabilitza a l'executiu del president aragonès de dinamitar les inversions a Catalunya. Aquest és un document que conté i fa una previsió de totes les inversions que es produeixen a tots els aeroports d'Espanya i, per tant, totes, excepte aquesta, que per una impossibilitat manifesta i derivat no, d'aquesta fissura no, i d'aquest canvi de criteri per part del govern de la Generalitat, es mantenen. Evidentment, el document del DORA 2 s'ha d'aprovar al Consell de Ministres del proper dia 28 de setembre. El que sí que es mantindrà, segons la ministra, és la inversió prevista a Reus i Girona, inclosa l'alta velocitat que ha d'unir aquests aeroports amb la resta de la xarxa ferroviària. Les reaccions a aquest anunci no s'han fet esperar. L'alcalde del Prat, Lluís Mijoler, coneixia la notícia durant el transcurs del ple municipal. Minuts després declarava als micròfons del Prat TV que la renúncia d'Aena a ampliar l'aeroport del Prat és una bona notícia, però afegeix que les mobilitzacions i l'oposició política s'ha de mantenir. Una cosa és el que se'ns estava venent i la realitat és que el document, el DORA, deia una cosa diferent al que el govern ens estava dient que havia pactat amb el govern de l'Estado, era el govern de la Generalitat, i avui s'ha demostrat, qui tenia la capacitat de decidir si es feia o no es feia aquesta ampliació de l'aeroport amb els termes que pretenia Aena. També pot confirmar el que dèiem, que és que creien o estaven absolutament convençudes de que no seria possible fer aquesta inversió, que Europa no ho permetria mai, i per tant l'excusa és Catalunya no quiere una inversió que el govern d'Espanya estava dispost a fer. Per això, Mijoler ha exigit novament que es torni a convocar la taula institucional per part del govern perquè la Generalitat expressi clarament quin és el seu posicionament. Respecte a les accions que hi ha previstes pels propers dies de mostra de rebuig al projecte, es manté la visita de la vicepresidenta segona i ministra de Treball i Economia Social, Yolanda Díaz, així com l'alcaldessa i presidenta de l'AMB, Ada Colau, a la Reserva Natural de la Ricarda, prevista per aquest matí. En l'àmbit de les mobilitzacions, la plataforma Aeroport i la Xarxa per la Justícia Climàtica mantenen la convocatòria de manifestació per al proper 19 de setembre en rebuig a l'ampliació, tot i l'anunci de la ministra. Una de les 300 entitats adherides a la protesta, la plataforma ecologista local Ni un pam de terra, ha valorat positivament l'anunci de marxa enrere feta per la ministra ahir, però asseguren que cal mantenir les mobilitzacions davant possibles canvis d'última hora i per reivindicar la defensa del Delta també davant d'altres amenaces. No cridem victòria, creiem que aquesta mobilització s'ha de mantenir i així ho estic captant, ho estem captant en les converses que estem tenint els col·lectius convocants i, per tant, mantenim aquesta convocatòria el 19 de setembre creiem que té tot el sentit mantenir-la en defensa del Delta del Llobregat contra un model que ignora la realitat del canvi climàtic, que insisteix en un model de creixement basat en el turisme. La protesta del 19S serà estàtica i es mantindrà en tres blocs, entre la plaça dels Països Catalans i la plaça d'Espanya de Barcelona. Una per la justícia climàtica i ambiental, una altra per les vides dignes i una última en defensa del territori. S'ha creat la plana web ampliacionsno.cat, on hi ha el mapa de la concentració, el manifest, el protocol Covid, així com les columnes que s'estan organitzant. Recordem que el Prat sortirà en una que convoca Ni un pam de terra a les 10 del matí a la plaça de la Vila.